Benvinguts a l'Atlàntida a la inauguració de la 26a edició del Mercat de Música de Vic. Des de 1989, any rere any, la ciutat s'omple de música i d'un mercat de referència que situa la nostra ciutat en el mapa musical de Catalunya i del món. Moltes felicitats a la direcció artística, a tot l'equip professional del Mercat de Música Viva de Vic, que durant tot l'any treballen perquè aquests dies vagin perfectes. Estem segurs que hi aniran. Teniu, com sempre, tot el suport i tot el recolzament del Govern de la Generalitat de Catalunya. Moltes gràcies i bon mercat. Gràcies, Jordi Celles, també. El jurat dels Premis Puigporret ha decidit atorgar el Premi d'enguany al millor projecte de creació musical a Cants Oblidats, explorant el llegat dels cantadors gitanos i catalans, impulsat per tallers de músics. En primer lloc, agrair a la Fundació Puigporret i al Mercat de Música Viva de Vic per mantenir aquests premis, que és un premi de recerca musical el més important que hi ha a Catalunya, s'ha de dir, i el projecte nostre, que ha resultat pels membres del jurat guanyador, és un treball de recerca que ja hem iniciat sobre el flamenc català en llengua catalana, que ja tenim indicis i tenim documents que podem certificar que data del 1880.